Càpsula 7. Arriba el moment, el procés de part. La bolcada de néixer. La bolcada de néixer són totes aquelles coses que has de portar a l'hospital. Cada hospital fa les seves recomanacions. No ha de faltar tota la documentació del teu embaràs, carnet de l'embarassada, ecografies i analítiques, així com allò que és necessari per la mare i el nadó. La teva llevadora et facilitarà la llista de la bolcada de néixer del teu hospital de referència. El pla de naixement. El pla de naixement està pensat perquè decideixis el màxim d'aspectes relacionats amb el naixement de la teva criatura. Es tenen en compte les teves preferències, necessitats, desitjos i expectatives, a fi que els professionals que t'atenen durant l'embaràs, el part i el postpart les puguin conèixer. El document inclou una sèrie de recomanacions basades en l'evidència científica disponible en aquest moment. Aquests professionals t'ajudaran a prendre decisions informades sobre quines són les teves millors opcions en cada moment, d'acord amb les teves preferències i situació específica. Per això, és un document dinàmic i podràs modificar les preferències que hi expressis en qualsevol moment de l'embaràs, el part o el postpart, depenent de les teves necessitats. Pots compartir el pla de naixement amb la teva parella, família i persones del teu entorn de confiança. Si creus que el fet de compartir-lo et podrà ajudar a decidir el millor per tu i la teva criatura. En el document podràs expressar les teves preferències sobre l'acompanyament, l'espai físic, la mobilitat i l'alleujament del dolor, el control del benestar del nadó, l'acollida a la criatura, l'alletament i l'estada a l'hospital. Si encara no tens el teu pla de naixement, pots contactar amb la teva llevadora que te'l farà arribar telemàticament. Ella també et podrà resoldre qualsevol dubte que tinguis en l'emplenar-ho. Pot ser que hi hagi aspectes que no tindràs clars fins que arribi el moment. El pla de naixement li hauràs d'entregar a la llevadora que t'acollirà a la sala de parts quan comenci el procés. El part. Cada part i cada naixement són una vivència única a la vida de cada dona i la seva parella, que està influenciada per factors físics, psicològics, culturals i ambientals. El part és el procés fisiològic pel qual la dona finalitza la seva gestació. Les setmanes de gestació es calculen a partir de la data d'última regla. Si la menstruació és molt irregular o absent, el càlcul es pot fer per ecografia. Es dona com a data probable de part les 40 setmanes de gestació, 280 dies, 10 mesos lunars. Es considera normal que el part es produeixi entre les 37 i les 42 setmanes completes. Segons l'Organització Mundial de la Salut, la dona hauria de donar llum en un lloc que es trobi segura i amb el nivell assistencial adequat per assegurar una evolució correcta del part. El part, quan l'embaràs és de risc baix, es pot produir en diferents entorns de manera segura: al domicili, als centres de naixement, a l'hospital. Actualment la majoria de parts s'atenen a l'hospital. Ha de ser un lloc on tota l'atenció i les cures se centrin en les necessitats i la seguretat de la gestant, i tan a prop com sigui possible de casa seva i de la seva cultura. Si és al domicili, cal que hi hagi plans previs per tal de traslladar la dona a un hospital si fos necessari, i els ha de conèixer. Segons les darreres investigacions, la llevadora o el llevador és el professional més adequat per acompanyar les dones en aquest procés, independentment de l'entorn on es produeixi i del risc obstètric. En els casos de risc baix i mitjà, la llevadora o llevador ho farà de manera autònoma. En els casos de risc alt o molt alt, ho farà en col·laboració amb l'obstetra o obstetra. El part és un procés en què, mitjançant les contraccions de la matriu, es produeix el naixement del nadó i el deslliurament de la placenta i les membranes. Les contraccions solen començar a presentar-se en les últimes setmanes de gestació. La gestant les nota com un enduriment global i a vegades dolorós del ventre o dolor a la zona lumbar. Al principi són esporàdiques, poden ser més o menys freqüents, però sense un ritme concret, curtes, poc intenses i, en general, no doloroses. Aquesta fase se'n diu prepart o pròdroms.
Aquest període pot iniciar-se unes hores o fins i tot uns dies abans del moment del part. Tant la durada com la intensitat d'aquesta fase poden variar molt d'un part a l'altre. En les últimes setmanes també es pot produir l'expulsió del tap mucós. És una expulsió de fluix vaginal més abundant del que és habitual, de color rosat o marronós i espès. No totes les dones evidencien l'expulsió del tap mucós i en qualsevol cas no és motiu per anar a l'hospital. Només indica que el coll de la matriu està madurant. Les contraccions aniran fent-se més rítmiques i freqüents i aconseguiran que el coll uterí es vagi aprimant gradualment, agafi una consistència tova i es vagi dilatant. Aquesta fase latent del part té una duració variable i a vegades pot ser un procés llarg, on a la dona se li pot plantejar dubtes sobre si el part s'ha iniciat o no. Es considera que el part està establert quan hi ha contraccions regulars i una dilatació del coll uterí de 4 cm. S'ha vist que ingressar la dona abans que això es produeixi pot ser perjudicial si s'associa a més intervenció en el part, per la qual cosa es recomana tornar al domicili fins que el part s'hagi establert clarament. La llevadora o llevador que fa la valoració ha d'informar la dona i la seva parella sobre les mesures de confort al domicili, els canvis que es poden anar produint i el moment idoni per tornar a l'hospital. Fase activa de la primera fase del part o dilatació. És el període del part que va des dels 4 cm fins a la dilatació completa, que són els 10 cm de diàmetre. El ritme en què es produeix aquesta obertura és variable. En aquesta fase hi ha diferents ritmes. Hi ha un període d'acceleració fins als 9 cm, durant el qual la dona pot tenir la sensació de veure's superada per la intensitat de les contraccions. Després d'aquest període, segueix un període de desacceleració fins als 10 cm. La durada d'aquesta fase pot ser variable. El progrés no necessàriament lineal, i depèn de si és el primer part o no. Segona fase del part o període expulsiu. És el temps del part que va des de la dilatació completa del coll uterí fins al naixement del nadó. Aquesta fase té dos períodes, fase latent del part i fase activa del part. Fase latent del part. No hi ha esponderaments. En aquesta fase, el bebè, d'una manera passiva, va baixant per la pelvis materna i mitjançant una sèrie de moviments i rotacions es va adaptant al canal del part fins a arribar a la vagina. La duració d'aquesta fase és variable per a cada dona. Si la dona ha fet ús d'analgèsia epidural, aquest temps pot ser més llarg. Fase activa del part. Es comença quan el cap del bebè és a prop de la zona vulvar i apareixen els esponderaments. Els esponderaments són un acte reflex, una resposta involuntària que origina la contracció dels músculs de l'abdomen de la mare per col·laborar activament en la sortida del fetus. La dona els percep com una necessitat imperiosa o un desig incontrolable d'empènyer. Període de deslliurament. Un cop ha nascut el nadó, l'úter continua contraient-se fins que s'expulsa la placenta i les membranes. La majoria de guies del nostre entorn recomanen un maneig actiu del deslliurament mitjançant maniobres específiques com el pinçament tardà del cordó umbilical, la tracció controlada del cordó i l'ús de fàrmacs o oxitocina per reduir el risc d'hemorràgia postpart. Aquest procés es pot produir també de manera espontània. Pot durar al voltant de 30 minuts si es fa un deslliurament dirigit o 60 minuts si el deslliurament és espontani. El pinçament tardà del cordó, és a dir, quan ha deixat de bategar, mentre la placenta encara no s'ha desprès, proveeix al nadó d'una quantitat de sang amb reserves de ferro que duren més enllà del primer mes de vida del nadó i repercuteix directament en el seu pes. Això és especialment important en bebès prematurs. En el cas que el pinçament no sigui possible, la recomanació és esperar un mínim d'un minut per assegurar una part de la transfusió placentària. Et deixem l'enllaç de la plataforma per al pinçament òptim de cordó umbilical. En ella trobaràs molta informació que pot ser del teu interès. La dona també pot decidir sobre la donació de sang de cordó. Les dues opcions no són compatibles entre si.
En el cas de que el pinçament tardà no sigui possible, la recomanació és esperar un mínim d'un minut per assegurar una part de la transfusió placentària. Et deixem l'enllaç de la plataforma per al pinçament òptim del cordó umbilical. En ella trobaràs molta informació que pot ser del teu interès. La dona també pot decidir sobre la donació de sang de cordó. Les dues opcions no són compatibles entre si. La donació de sang de cordó umbilical té l'objectiu de recollir cèl·lules mare per conservar-les en un banc públic. Les cèl·lules mare del cordó umbilical s'utilitzen per tractar malalties com ara la leucèmia i altres tipus de càncer. La recollida d'aquesta sang es fa després del naixement i de que haguem tallat el cordó umbilical. Quan cal traslladar-se a l'hospital o maternitat? 1. Quan hi ha contraccions regulars, cada vegada més intenses, que duren un minut o més i que no cedeixen amb el repòs, amb un bany o dutxa calenta. Cal traslladar-se cada 5 minuts durant una hora o 2 hores si és el primer part. Cada 10 minuts durant una o 2 hores a partir del segon part. 2. Quan hi hagi ruptura de la borsa d'aigües. Cal examinar el color del líquid amniòtic i recordar l'hora de la ruptura. Si el líquid és transparent, s'ha d'avisar la llevadora o llevador i esperar l'inici de les contraccions si el part s'ha de produir a casa o anar a l'hospital en les hores següents. Les guies internacionals recomanen anar a l'hospital a partir de les 24 hores després d'haver trencat la borsa de les aigües si el part no ha començat per induir-lo. És aconsellable que la dona conegui el protocol de ruptura prematura de membranes de l'hospital on donarà llum, ja que pot ser molt variable d'un centre a l'altre. Davant qualsevol dubte, pots preguntar-li a la teva llevadora de referència. Si el líquid surt tenyit o brut, es recomana una valoració del benestar fetal per conèixer si cal o no algun tipus d'intervenció. S'ha d'avisar a la llevadora o llevador en cas de part prevista a casa o desplaçar-se a l'hospital immediatament. 3. Quan hi hagi pèrdues de sang similar o superior a una menstruació, amb contraccions o sense. 4. Quan no hi hagi moviments fetals. Si tens dubtes, es recomana que comptis el nombre de moviments que fa el teu nadó durant les dues hores següents als àpats. S'aconsella, a més, que els comptis estan estirades sobre el costat esquerre. Si comptes menys de 10 moviments durant aquestes dues hores, hauries de consultar-ho. Tipus de part. Normal. És el procés fisiològic entre les 37 i 42 setmanes de gestació. S'inicia espontàniament, es desenvolupa i acaba sense complicacions. Culmina amb el naixement i no comporta res més que un suport integral i respectuós. Medicalitzat. És el que es produeix per via vaginal precedit d'intervencions, com ara la ruptura artificial de membranes, l'anestèsia peridural, l'episiotomia, la inducció del part o l'ús d'hormones sintètiques com l'oxitocina o les prostaglandines per accelerar el part. Autòsic és el que es produeix per via vaginal i en el qual el bebè neix de cap i sense necessitat de recórrer a cap instrument extractor o a maniobres especials. Distòsic. En alguns casos pot ser necessari escurçar el període expulsiu mitjançant la utilització d'instruments com ara espàtules, fòrceps i ventosa. Els instruments sempre s'apliquen en benefici de la mare i del nadó. Cesària. Intervenció quirúrgica per extreure el fetus mitjançant una incisió en les parets de l'abdomen i de l'úter. Atès que la cesària no és la via natural del part i té més complicacions que el part vaginal, només s'ha de practicar en els casos en què es consideri que el part per via vaginal és perjudicial per la mare o pel fetus. Pell en pell. Després del naixement del teu bebè, col·locarem a la criatura sobre el teu pit. D'aquesta manera es mantindrà el calor corporal. Les revisions se li faran, si és possible, sobre vostre. Podreu iniciar la lactància materna, ja en aquest moment, donant temps a la criatura perquè olori i s'agafi al pit. Les llevadores s'encarregaran de tenir cura de vosaltres, la correcta posició de la criatura sobre el vostre pit, mare col·locada a 45 graus i observant com s'agafa el nadó al pit. Episiotomia. És una incisió que es practica a la vagina per ampliar l'espai i accelerar la sortida del fetus.
Afecta a la pell, el múscul i la mucosa vaginal. Requereix sutura amb anestèsia un cop ha sortit el fetus i la placenta. S'ha de reservar per als casos de sospita de pèrdua de benestar fetal durant el control del benestar fetal durant el part. El control de la freqüència cardíaca fetal és un senyal indirecte que permet conèixer l'estat d'oxigenació i la vitalitat del fetus durant el part. Mitjançant una tècnica Doppler es poden monitorar els batecs del cor del bebè i observar les variacions als diferents estímuls, com ara contraccions, moviments del bebè i la posició materna, entre d'altres. Aquest control pot ser intermitent o continu. Intermitent. Es pot fer amb diferents intervals segons el protocol de cada centre i és recomanable usar-lo en dones sense cap factor de risc. Cal substituir-lo per un monitoratge continu si es detecten alteracions de la freqüència cardíaca fetal durant el desenvolupament del part. Continu. Permet el control del batec del bebè i les contraccions en tot moment sense interrupcions. Està indicat en dones i fetus amb algun factor de risc, com ara presència de líquid tenyit o brut, retard de creixement uterí, ús d'anestèsia peridural o oxitocina. Tactes vaginals. És una exploració que fa la llevadora o el llevador, obstetra o obstetra. Consisteix a posar dos dits dins de la vagina de la dona fins a arribar al coll de l'úter, amb l'objectiu de conèixer l'estat del coll uterí, posició, consistència i el grau de dilatació. Pot ser oferta a la dona amb l'objectiu de conèixer el progrés de treball de part, però hi ha altres factors que cal tenir en compte, com la forma, la freqüència, la durada de les contraccions i el comportament de la dona. No s'hauria de fer rutinàriament i es recomana que el faci sempre el mateix professional i suaument. Com s'alleuja el dolor del part? Per a la majoria de dones, les contraccions i la sortida del fetus pel canal del part durant el període expulsiu pot ser dolorós. Aquesta experiència és totalment subjectiva i està influenciada per múltiples factors: personals, ambientals, culturals. El sentit del dolor. El dolor de les contraccions és funcional. Ens indica que tot funciona correctament i ajuda la dona a introduir-se de manera instintiva en el procés de naixement. El fet que la dona el percebi com a útil pot contribuir a desconnectar-la de l'ambient exterior per contactar amb el seu instint primitiu, que va marcant el que el cos i ella mateixa necessiten. Per alleujar el dolor de part, la dona pot recórrer a diferents mètodes no farmacològics i farmacològics. Les diferents tècniques poden ser conegudes per les dones a través dels professionals de llevadoria, obstetrícia i dels grups de preparació al naixement. Informa't de quins mètodes estan disponibles en el centre hospitalari on tindràs el nadó. Mètodes no farmacològics. Cura de l'ambient, que ha de ser tranquil, segur, íntim i amb llum tènue. La llibertat de moviments de la dona i l'adopció de diferents postures durant el part. L'acompanyament continu durant tot el procés de part. L'ús d'aigua calenta. L'aplicació d'escalfor seca o humida a les zones de dolor. Massatge. El poder del tacte també ajuda en el moment del part. Redueix la tensió i afavoreix la relaxació. Tècniques de relaxació o tècniques respiratòries. Estimulació elèctrica transcutània. TENS. Consisteix a aplicar corrents elèctrics molt suaus mitjançant elèctrodes col·locats sobre la pell a la zona on es percep el dolor per bloquejar la transmissió dels senyals dolorosos. S'utilitza sobretot a la primera fase de dilatació. L'acupuntura, l'aromateràpia, l'homeopatia, hipnosi, reflexologia o la injecció de sèrum fisiològic o aigua estèril en la zona lumbar no sembla que proporcionin un alleujament del dolor gaire eficaç, però si la mare ho desitja, les pot utilitzar. La utilització de totes aquestes tècniques requereix la participació activa de la dona, la parella i el personal sanitari a càrrec del part. Mètodes farmacològics. Anestèsia inhalatòria amb òxid nitrós. És una barreja a parts iguals d'òxid nitrós i d'oxigen. S'administra per via inhalatòria, mitjançant una mascareta que s'ajusta a la boca i al nas, o bé amb una canya per la qual la dona aspira el gas com si xuclés una beguda.
La dona es va autoadministrant el gas segons les seves necessitats. L'efecte analgèsic pot anar acompanyat d'una sensació de mareig, però no interfereix en la dinàmica uterina ni afecta el nadó abans ni després de néixer. Meperidina o petidina, medicament analgèsic derivat dels opiacis. Produeix sedació i poca analgèsia a la mare. Se'n reserva l'ús per a fases de pròdroms i d'inici de la dilatació, ja que si el part es produeix sota els efectes seus, el nadó pot patir una depressió respiratòria en néixer. Anestèsia local. S'utilitza exclusivament per insensibilitzar la zona de la vagina i del perineu quan s'hi ha practicat l'episiotomia o s'hi ha produït un esquinçament. Anestèsia epidural. Aplicar-la requereix unes condicions que l'equip de professionals ha de valorar en cada cas. Té l'objectiu de bloquejar el dolor de les contraccions. És important que abans d'emprar la tècnica, la dona estigui informada dels avantatges, inconvenients, possibles complicacions i efectes secundaris, com ara disminució de la pressió arterial, pesadesa de les cames, tremolors i la retenció urinària. De tots els efectes secundaris, el que més ha preocupat ha estat l'efecte que té sobre el part, ja que el pot perllongar i, a conseqüència d'això, pot fer augmentar els parts instrumentats, per amb fòrceps o amb ventosa. Anestèsia intradural. Consisteix a injectar un anestèsic local a l'espai subaracnoidal, també anomenat intradural. La tècnica de punció és molt semblant a la de l'anestèsia epidural pel que fa a la posició de la dona i el lloc de punció a l'esquena. Només varia l'espai on s'administra l'anestèsic i el material que s'utilitza. L'efecte d'aquest anestèsic és més ràpid que el de l'epidural, però té l'inconvenient de provocar que la dona temporalment no pugui moure les cames i estigui insensibilitzada de cintura cap avall. Aquesta tècnica s'acostuma a utilitzar per cesàries. Anestèsia combinada intradural-epidural o walking epidural. És una tècnica combinada de bloqueig en la qual es fa una anestèsia intradural i una d'epidural en una sola punció. Per tant, suma els avantatges de les dues tècniques, atès que té una reacció ràpida per la intradural i permet mantenir l'acció durant tot el part per l'epidural. Permet a la dona moure's i deambular, fet que afavoreix el desenvolupament del part. A continuació, pots veure un vídeo sobre el part. En ell es veu una cesària en directe, per lo qual, si ets sensible a aquestes imatges, et recomanem que no ho vegis.